Però abans veiem un reportatge que ha elaborat el nostre company Juanjo Carrasco sobre la batucada pagesa d'aquest matí, perquè aquest matí el centre de Gavà ha viscut una autèntica festa brasilera amb molts de tambors, amb molta música, amb molta animació, que ha anat des de la Rambla de Joaquim Vayreda fins aquí, fins a la Fira d'Espàrrecs. Anem a veure com ha anat aquesta batucada pagesa. Nosotros somos Campo de Percusión, tocamos percusión brasileña y bueno, nos hacemos por amenizar la fiesta de Gavá. Y bueno, ha ido perfecto, un sol muy bonito y perfecto. En principio no empezamos con viento, pero luego, puesto que también dice, bueno, vas a ir probando otras cosas, ¿no? Y hicimos un poco de pruebas con otros grupos, ya que sí que tenían viento. Viendo que la gente cogió un poco de confianza, pues entonces ya dijimos, da, un par de componentes que se pongan a tocar trompeta y poco a poco vamos aprendiendo cada vez más. Jo porto el tamborí, que és un instrument típic de Brasil, que es toca amb un pal d'aquest tipus, i bueno, és un instrument que es toca en grup, llavors que un sol no faria res. Té que tocar 4 o 5 persones i ha d'haver-hi molta coordinació. Quan tu comences a tocar, doncs, la gent se t'arramba, així, doncs, molt amigable i de gust tocar amb aquesta gent. Perquè no és el mateix tocar amb gent que està així com marcida, en comptes de gent com aquí, per exemple, que està així com animada, llavors de gust tocar. Estamos tocando aquí el zurdito, que estamos de segunda, acompañando a primera, tercera, las cajas y bueno, y todo lo más. Tratando de animar a la gente, al público, a los niños y que bueno, a pasarla bien entre todos, que es lo más importante de este día de hoy. Aprovechar el veranito que se viene ahora y bueno, a pasarla bien.